Bon dia. Gràcies per acompanyar-me a la Biblioteca Gregori Mallans. M'encanta acostar-me així a llegir en el meu temps lliure. Ara estic amb Jugar a ser Déus, de Salvador Massip i Chris Wilmot. És un llibre molt interessant. Cada capítol presenta un avanç científic revolucionari, com ara la clonació d'humans o la medicina regenerativa. Jugar a ser Déus, els dilemes morals de la ciència. És un llibre de la Unitat de Cultura Científica i de la Innovació de la Universitat de València. La ciència és imparable. Cada dia es publiquen articles, patents i estudis que prometen millorar la nostra qualitat de vida. Però a quin preu? El metge Salvador Massip i el bioquímic Chris Wilmot repassen en aquest llibre els últims avanços de la biomedicina amb arguments a favor i en contra, per ajudar a formar-nos una opinió sobre els descobriments més revolucionaris. Els autors ho expliquen tot de manera senzilla, definint el vocabulari científic i oferint arguments a favor i en contra. Us el recomano. Però no hem vingut ací a parlar només d'això. Avui abordarem l'ús del relatiu i la preposició en expressions com ara el tema de què parlarem és la clonació humana. La qüestió pot espantar un poc. Això de preposicions i relatius no sona gens bé, però de seguida veureu que és molt senzill i com que així es fa una de les errades més freqüents, si la dominem, haurem millorat molt el nostre nivell de llengua. Avui parlem del relatiu. No patiu, no cal espantar-se, que és molt senzill. Simplement, el què relatiu és aquell que quasi sempre pot substituir-se per el qual, la qual, els quals o les quals. Molt fàcil. El llibre a què ens referim es diu Jugar a ser Déus, que és el mateix que... El llibre al qual ens referim es diu Jugar a ser Déus. O la medicina regenerativa és una branca en què s'han fet progressos extraordinaris. Igual que... La medicina regenerativa és una branca en la qual s'han fet progressos extraordinaris. Una de les errades més freqüents és usar l'article en la construcció preposició més que. El llibre al que ens referim es diu Jugar a ser Déus. La medicina regenerativa és una branca en la que s'han fet progressos extraordinaris. En altres paraules, cal dir a què, amb què, de què i en què. Sense els articles, el, la, els, les. Fixeu-vos que aquest què relatiu porta accent. En només 8 paraules teniu la regla. Cal dir a què, amb què, de què, en què. Si voleu més informació, consulteu la Gramàtica 0.